Este Rutes, además, la idea que tenim des de la patronada d'esports és programar-les des de febrer fins a juny, fent-ne dos cada mes, per a que la gent de Castelló les pugui conèixer, i farem unes activitats que seran una espècie de bicicletades en les quals anirem a recórrer aquestes nou rutes, i no seran nou rutes i abans, sinó que la idea és que tinguin dotar-les de sisides d'explicacions culturals, explicacions paisatgístiques, explicacions de botànica, de coneixement un poquet més del territori, per a donar a conèixer aquestes nou rutes que des de ja la gent de Castelló pot gaudir.